El primer punt clau del Sumem és la cohesió de grup. Es tracta de crear un vincle entre els companys de classe. Hem d'aconseguir que es coneguin, que comparteixin les seves afinitats, que col·laborin i participin entre ells, perquè d'aquesta manera tenen una predisposició molt més positiva i activa amb l'aprenentatge. Això els motiva, els entusiasma. Ells mateixos ens ho expliquen. Sempre tenim ganes de fer-ne més. Aprenem a col·laborar entre nosaltres i tot és més fàcil. Ens agraden molt perquè són molt divertides. Ens ajuden a conèixer millor a tots els companys i companyes de classe. El segon punt clau del Sumem és treballar cooperativament i per això ens ajuden les estructures cooperatives. Són tècniques de treball en equip que busquen resoldre una tasca generant la necessitat en els alumnes de col·laborar i ajudar-se. El que pretenem, lògicament, és que aprenguin el que estem treballant i que arribin als objectius proposats. A més, els demanem que contribueixin a que també hi arribi tot l'equip. Ens ajuden a col·laborar entre nosaltres per resoldre l'activitat de l'equip. Ens fa fer una reflexió individual que després ajuda a l'equip a resoldre la tasca. Si alguna cosa no la sabem o l'hem de millorar, els companys ens ajuden. Entre tots sempre resolem el repte i això ens anima a voler fer-ne més. Tots us sumem! Sabem que només amb la bona feina de tot l'equip podrem resoldre la tasca. Permet que tots puguem ajudar i participar dins l'equip. Ja no treballem en grup, treballem en equip. I ara sí que sabem què vol dir. Som capaços d'escoltar les opinions de tothom. Millora la nostra relació, tant a les estones de treball com a dins la classe. Per arribar a treballar a fons de manera cooperativa, hem fet un canvi substancial de l'estructura de les activitats a l'aula. Ara, els nostres nens i nenes són els protagonistes, perquè potenciem la participació, l'autoconfiança i la seva implicació. La participació de tots és vital pel bon funcionament de l'equip. El treball cooperatiu forma part del nostre dia a dia a l'aula. Cada membre de l'equip té molt clar el seu càrrec i les funcions dintre de l'equip. Treballem en forma cooperativa gairebé en totes les àrees. Aprenem que participant tots, fent debat, opinant i treballant units, aconseguim construir uns resultats més complets i més bons. Treballar en equip ens fa veure que la nostra opinió és molt important pel bon funcionament de l'equip, tot i que a vegades ens costa arribar a un acord. En els itineraris, l'aprenentatge dels alumnes és molt vivencial, perquè tractem d'anar més enllà dels continguts teòrics. Treballem diferents assignatures alhora i apliquem els conceptes a situacions de la vida real. Així, la implicació dels alumnes creix exponencialment, és total. Ja ho ha comprovat la neurociència. Si l'aprenentatge és actiu, és quan s'assoleixen realment els conceptes. Quan l'alumne només escolta el mestre i ho fa de manera passiva, desconnecta, no aprèn. Els itineraris d'aprenentatge són una manera diferent de treballar els continguts perquè treballem d'una manera simultània les diferents assignatures per acabar resolent una pregunta inicial que se'ns ha plantejat. El mestre mai ens dona la resposta final, sinó que ens orienta i ens fa suggeriments perquè ens impliquem a la feina a fer. El mestre ens va guiant per a que progressem en l'aprenentatge. Ens ajuda molt saber treballar en equip, a que arribem a acords, siguem crítics i responsables amb la nostra tasca dins l'equip. Ens aprenem els conceptes per aplicar-los en situacions pràctiques i reals i així en recordar-nos millor. Al final, en aquest procés, el més important és la participació equitativa de tot l'alumnat, una bona interacció entre els membres de l'equip, una bona responsabilitat individual i, com no, una interdependència positiva entre ells. El resultat de tot això és que aprenem més i millor. Aquest és el gran repte del Sumem. Tots junts sumem!